Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. En aquest programa de ràdio adreçat als empresaris, als emprenedors, als autònoms, a les ments inquietes, a la gent que cada dia s'ha d'inventar, reinventar, innovar, etc, etc, ens agrada estar a prop dels experts, de les persones que saben de què parlen perquè tenen molta experiència i ajuden i donen servei a tantes empreses del país. Parlem avui d'un dels importants experts d'aquest país. Ell és un home d'empresa que es dedica a ajudar, a potenciar, a millorar, a crear més eficiència a totes les empreses d'aquest país. Es diu Miquel Pino, és economista, assessor d'empreses, i podreu trobar tota la informació referent al seu univers, al seu servei empresarial, a la pàgina web molt senzilla, tallerdeempresa, dos es, tallerdeempresa.com. Miquel Pino, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta, tu has creat molts mètodes, ets un home de mètodes, ets un home metòdic, ets un home ordenat, ets un home sistemàtic. Has creat un mètode que es titula de forma molt, molt, molt clara, molt gràfica, més beneficis i menys estrès. I parlem, si et sembla, d'avui d'un dels seus primers punts, que és el que tu d'alguna manera expliques d'aquesta manera. Què vol dir que una actitud mental positiva dona beneficis a una empresa? Què vol dir que a través d'una actitud mental positiva, és a dir, posant la nostra ment en una determinada òrbita, realment donem beneficis a l'empresa? Com ho expliques, això, Miquel? Bueno, doncs, a més d'explicar-ho, bé, s'ha de posar a la pràctica. Exacte. I la pràctica funciona. Aleshores, bé, jo he posat per escrit ni més ni menys el que durant 25 anys fa, doncs, que vaig aprenent i implementant en les empreses, no? Des d'un punt de vista econòmic i financer, està clar que s'han d'estudiar els balanços, els comptes de resultats, els costos, les rendibilitats, aquestes coses. Perfecte, molt bé, però tinc claríssim, sí, i així ho explico en el meu mètode, més beneficis i menys estrès, que és bàsic i, a més, està contrastat amb milers d'empresaris, sí, que una bona actitud mental positiva davant del negoci, afrontant bé, doncs, el dia a dia de l'empresa, sempre acaba donant més beneficis. Clar, i com ho fem, això? Perquè la gent, ara la gent ens escolten empresaris, emprenedors, autònoms, i ens deuen pensar, home, està molt bé dir posa la ment en positiu, però com es fa això? Bueno, doncs és una qüestió de voluntat, una qüestió de voluntat pròpia, de ser conscient d'això i a partir d'aquí actuar. Per exemple, fem un cas pràctic, sí, no? Sí. Nosaltres prenem una decisió, doncs, a l'hora de fer, doncs, bé, una inversió o senzillament, doncs, de tenir una negociació amb un proveïdor, d'acord? Uh-huh. I aleshores el resultat d'aquesta decisió bàsicament va encarada a dos resultats. Un, que pot ser positiu, d'acord? És a dir, que aconseguim allò que esperàvem de la decisió. Sí. I un altre, que no aconseguim allò que esperàvem la decisió, no? I aleshores, aparentment, podria ser negatiu. Mm. Però, bé, no és així. Per què? Perquè d'aquests resultats que obtenim, que no són allò que volem, el que hem de fer és aprendre. Aprendre, clar, per clar, què? Clar. Per minimitzar que la propera decisió ens tornem a equivocar amb allò mateix. Per tant, aprenem dels nostres errors. Això és bàsic i s'ha de ser conscient. Sí, sí. Si aprenem dels nostres errors, evidentment, amb la pràctica, pràctica i més pràctica, minimitzarem aquests errors i segur que obtindrem més beneficis perquè les nostres decisions seran molt més eficients. Molt savi això que dius i molt útil. Diuen que l'ésser humà és l'únic ésser viu que tropeça i que ensopega moltes vegades amb la mateixa pedra, no? Certament. Tenim una reiteració amb l'error, no? Sembla que això que acabes de dir, que és tan important, aprendre dels errors, sembla que és una assignatura pendent, molt pendent, no? Efectivament, i és que a més, aviam, jo penso que l'error forma part de nosaltres, dels que som empresaris, dels que estem cada dia prenent decisions, és lògic, és normal, no conec a cap empresari. Clar. I dels millors. Exacte. Que no s'equivoqui mai prenent decisions. Per tant, l'error forma part del nostre dia a dia, el que sí hem de fer és, lògicament, bé, minimitzar-lo, doncs, amb les eines de coneixement i d'informació que tenim a l'abast per minimitzar l'impacte que pugui tenir, per suposat. Per tant, qualsevol empresari, qualsevol emprenedor, qualsevol autònom que ara ens estigui escoltant aquest club de les ments inquietes, estigui escoltant el Miquel Pino i vulgui saber com es fa tot això, ha d'entrar, per exemple, al tallerdeempresa.com, posar-se en contacte amb tu, i tu tens, de forma, podríem dir que contrastada, de forma empírica,
tens un mètode per assolir aquests èxits. Ni més ni menys, ni més ni menys. Dintre del que és la meva metodologia, un dels passos és aquesta, per ensenyar i practicar amb els empresaris quina ha de ser l'actitud, com s'ha d'implementar, perquè això ajudi sempre a obtenir millors resultats. Segur, està assegurat. Magnífic, Miquel Pino. Ens agrada la teva experiència perquè vol dir que ho has contrastat, que ho has validat i, per tant, que allò que dius ens pot interessar per aplicar-ho a tots nosaltres, a moltíssima gent. Gràcies per la teva experiència, gràcies per ser a prop del Club 21 i fins la setmana que ve, Miquel Pino, economista i assessor d'empreses. Un plaer, bon vespre. Moltes gràcies, bona nit i moltes gràcies a tota l'audiència i a tu per fer-ho possible. Gràcies. Un plaer.